És per la nit, és diumenge i estem al pont de la Solidaritat en el que les dues columnes, la de Paiporta i la de València, s'han trobat així, en este punt en el que els parlaments han demanat la dimissió del president de la Generalitat, Carlos Mazón, una vegada més, però també la seva indignació per aquesta alarma que ha sonat a les 3:28. Avui, si cal, estem així en molta més pressió, perquè des de les 11 del matí estem rebent els avisos oficials tant d'Ajuntament com de Protecció Civil de tot el que pot ocorrir a partir de les 4 de la matinada. Se torna a donar el que veníem dient moltes persones i experts. Tenim una situació climàtica extrema que ens va a tornar a dur unes pluges extremes que no sabem el final quin serà. És imprescindible que les mesures d'emergència i de prevenció se posen en els pobles, però no sols en els pobles que van ser anegats la vegada passada, sinó arreu de tots els pobles del País Valencià, perquè ens va tocar l'any passat a aquests pobles, però este any a qui li va tocar? La dimissió de tot el Consell, perquè el dia 29 d'octubre no estaven on havien d'estar i 11 mesos després necessitem seguretat i tranquil·litat. Rosa Álvarez, que és la presidenta d'una de les associacions de víctimes, ha dit literalment que s'han sentit avergonyides per aquesta alarma y que han tingut ganes de llançar els mòbils a la pared. Hemos recibido una alerta roja donde nos decía que no nos trasladáramos si no era necesario, donde nos subiéramos a los primeros pisos. Esa alerta ha venido sin un CECOBI previo. Nos preguntamos si no hacía falta un CECOBI, ¿por qué no nos la mandaron el día antes? Porque con un estado de alerta muchísimo mayor que lo que estaba y con patrones de la IMET muchísimo más perjudiciales que los que están previstos para esta noche y mañana. Fueron necesarios 229 muertes para que se pusieran en movimiento todos los sistemas de emergencia. Nuestros familiares eran conejillos de indias. Cuando hemos oído la alerta, muchos de nuestros familiares hemos llorado, hemos estado a punto de estampar contra la pared, contra el suelo, los móviles. No porque no queramos que se prevenga futuras muertes, sinó perquè nos hemos dado cuenta que se burlan de nosotros. Les residències, ho he sostingut sempre, són entitats, són negocis amb ànim de lucre, no? I és un sector molt sensible on estan els nostres majors i que no només són els nostres majors, som nosaltres el dia de demà. El meu home i els meus animals, a tota la meva família. En el moment que esta vesprada ha sonat l'alerta, a les 3:30 de la vesprada, què has sentit? Pues vergonya, molta vergonya he sentit. Ahora es curan en salud y no sona el día que tenía que sonar. Estoy convencido que murió mucho antes de que llegara el mensaje de alerta a los móviles, porque ya salía a las 7:30 y a esas horas pues estaba a punto ya de llegar la riada. Hi ha hagut acusacions d'intentar que esta manifestació no es celebrara amb aquesta alarma, però sí que és de veres que a partir de les 4 de la matinada és quan està predisposada aquesta alarma roja de la EMET i aquest missatge que ha arribat a través del S-Alert. La manifestació de l'any per respecte a lo que ens han demanat les associacions de víctimes de respectar el funeral d'estat, la convocatòria de la manifestació és el 25 d'octubre a les 6 de la vesprada en el centre de València.